Señoría, quan vostè vulgui. Gràcies, senyor president. Benvingudes les persones representants del col·lectiu de les cuidadores no professionals. Senyories, senyor García, se li han de reconèixer els mèrits en la lluita pels drets socials i el seu treball incansable per aconseguir la igualtat de drets de col·lectius menys afavorits. I se li ha de reconèixer aquest mèrit per partida doble perquè amb el gir ideològic, bé, amb el petit gir ideològic del seu partit, cada vegada tindrà menys espais per a fer propostes com aquesta. De fet, no imagine ara mateix a cap representant del seu grup al Congreso presentant una proposta com la que vostè porta així, i per això li felicite sincerament. I no li farem patir més, que vostè és patidoret. Anunciem que anem a votar favorablement a la seva proposta, perquè la seva proposta es composa d'una exposició de motius impecable, perquè la seva proposta de resolució és clara i justa, i perquè del que estem parlant en el fons és d'una renda bàsica. Estem parlant dels mateixos efectes que produiria una renda bàsica. No direm universal perquè estem parlant de beneficiar a un col·lectiu en concret, però respon a la mateixa filosofia. Vostè en la seva exposició de motius parla que suposa reconèixer amb efectes pràctics la funció del cuidador i de les cuidadores i constitueix una merescuda contraprestació a la gratuïtat de la prestació. Que encara que siga per la base mínima, les cuidadores poden trobar l'única forma d'accedir a algun tipus de prestació contributiva. Que en casos en absència de, com aquest, en absència del mercat laboral, de manera continuada, permetria complementar la cotització. Que aquesta situació d'assimilació a l'alta permet reunir la carència específica, especialment de la jubilació contributiva. Que l'impacte de gènere és altament positiu. Sabem que aquest col·lectiu està composat sobretot de dones que en molts casos han de renunciar al seu desenvolupament propi en molts àmbits de la seva vida personal i laboral perquè entreguen la seva vida a les persones dependents. I elimina, com vostè ha dit també, un potencial efecte dissuasiu en l'elecció de l'atenció a l'entorn familiar quant a les cotitzacions. I també incentiva la dimensió emocional i material en l'estàndard de qualitat de vida. Tots aquests efectes serien equivalents als que produiria una renda bàsica universal. Nosaltres voldríem això, que s'aprovara una renda bàsica universal, i per això qualsevol intent, qualsevol iniciativa que porti així pedagogia per a fer entendre que aquesta iniciativa s'ha de mantenir en algun moment, la valorem positivament. Tampoc cal oblidar l'efecte estalvi que produeix a la societat el fet que dones cuidadores amb aquests escassos recursos que se li entreguen puguen desenvolupar cures que li correspondrien a les administracions públiques amb despeses 5 vegades més grans. I en definitiva donem suport al restabliment d'uns drets que mai havien d'haver estat retirats, que han produït fins i tot efectes contraris als que ho justificaven, dient que anava a produir en les arques de la Seguretat Social, i que esperem que siga atès en l'àmbit estatal quan arriba aquesta proposta al Congrés. Per acabar, remarcar que la renda bàsica ha de ser com a dret a l'existència per a garantir vida i aprofitar el millor de la societat sense l'amenaça de la precarietat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Jiménez.